A Bigues i Riells s'ha inaugurat aquest cap de setmana una exposició que transforma la metralla de les bombes en art. La mostra, elaborada per l'escultor Ferran Capdevila, exposa diverses figuretes fetes amb restes de la Guerra Civil Espanyola que el propi artista ha recol·lectat per després transformar en peces carregades de significat. Aquesta exposició fa ja potser uns 20 anys, 15-20 anys, que ha estat païda d'alguna forma de tota una sèrie de pensaments i troballes de restes de xatarra de la guerra. A darrere d'aquesta exposició s'hi amaga el concepte humanista de la guerra, el que va ser les parts de la guerra d'aquelles persones que abans de ser soldats eren persones i que tenien fills, tenien família i que pensaven com tothom pensem. En l'acte de presentació previ a l'obertura de l'exposició s'ha posat de manifest la importància del missatge que hi ha darrere l'exposició, que tracta temes tan sensibles com la guerra o els refugiats. És important aquesta exposició perquè penso que aquí jo ja vaig expressar uns sentiments que no tindrien que haver tornat. I últimament és desagradable pensar que alguns, jo pensava que no els tornaria a veure i es tornen a veure. I penso que això és una miqueta del concepte crític de l'època que estem vivint. Des de l'Ajuntament es vol reconèixer la trajectòria de l'artista de Bigues amb la inauguració d'aquesta exposició, que s'entén com una meta sòlida dins la seva carrera professional. De fet, hi ha la intenció que en un futur l'exposició també es pugui veure a Barcelona.